Jo sento bé. Deixeu-me que us digui que la nostra propera gran aventura serà traçar un mapa del cervell humà. Perquè si podem conèixer els components, els ingredients que ens fan ser qui som, Déu meu, és que després ho podrem entendre tot. No hi ha cap part del cervell humà que no es pugui estudiar, mesurar, tallar. Ronyones, que ja que n'estan mismíssim, compre-hi, senyora! Sí, és pistatxo. Pistatxos, pistatxos per tots. Marta, vols pistatxos? No m'agraden. Jo, a qui no li agraden els pistatxos? Sempre. Sento el rebot, però normal. Perfecte. Aquesta és la història de...